que endevina la paraula i la troba i tot dona és tan boga que ja se mou i endevina el seu verd sense espina. Si vos fa gràcia és igual, però segueix sense mal, que la glosa ja procura trobar-se dins la cultura d'una forma natural. La glosa, si un la pensa així com toca, no va malament. I pot trobar, i mai del món queda sense paraules, com una llença que pitora així com cal. Tot d'una és prou natural, te surt el vers i procura seguir. I en les aventures t'equivoques, no és normal, però és igual, tu segueixes. I ofereixes el glosat que tens per identitat i això és tot el que mereixes. I a poc a poc reconeixes que vens aquí i el fas i te creus que ja ets capaç de fer una glosa. I surt. I si un mot te queda curt, és igual, no és cap fracàs. Tana ni no, ni no nano. No nani no, no naneno. Ni no nano, no nanano. Nano ni no, no ni neno. Ni no no, ni no nano. Ni nano, no ni no neno. Ni no no, ni no nano, ni no nano, no naneno. I ara què ha passat? Quina és la diferència entre el que jo feia i el que he fet en el final? He començat amb paraules i en el final no hi havia paraules, però que se mantenia. Se termina riu. Se pot dir la Sí, però sobretot la mètrica se mantenia que una música que aquest tananino, nino, nino, tananino, nino, nano. Segurament, si una persona no entén el nostre idioma, ell no sé si encara no ho entén, li pareixeria igual. Tananino, nino, nino, ara te diré una cosa. Li pareixeria igual perquè no ho entendria. Un moment deien síl·labes sense sentit i l'altre deien síl·labes en sentit. Però el secret per poder fer frases en sentit és saber la musiqueta. Ho practicam. Podeu fer la musiqueta. Sí. Ara heu de fer com les monedes. Però abans, heu d'imitar el que fan a Maribel. Sabeu aquell joc que fa bufa, eo, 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 i tothom fa eo, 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 eo. Molt bé. I ara hem de fer el que mos facin a Maribel. Sí. Tananino, nino, nino, tananino, nino, na. Tananino, nino, nino, tananino, nino, na. Tiki, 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 tiki. Tiki, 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 tiki. Lero, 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 lero. Lero, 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 lero. El vol fer? Sí. És molt difícil. Va acabat. Segurament vosaltres ja deduïu el que havíem de fer. Algú s'atreveix a fer-ho tot sol abans que jo ho faci? En això? No, prova. Això ho he de fer. No, però... Què és una síl·laba? Què és una síl·laba? Escolta, me l'han de pegar. T'ho l'han de pegar, t'ho l'han de pegar. Què és una síl·laba?